Bon dia, doncs a partir d'ahir en el que ens hem desplaçat per tercera vegada aquest any a la Corunya a jugar contra la companyia i la veritat és que va ser un partit ple de despropòsits, ple de situacions de mala sort, d'accions en què surt la primera part, els quatre gols que ens marquen són rebots que els hi van a l'estic dels jugadors i els acaben doncs cardant a dins i bueno, tot i fer un joc bastant igualat, ells al final van treure profit d'unes accions merescudes, sí, però a la vegada doncs, bueno, en què nosaltres potser no vam tenir aquell punt de solidesa defensiva que ens caracteritzava, no? I a la segona part vam intentar canviar algunes coses, vam sortir bé, vam treballar bé, al minut i mig ens marquen un gol però ens refem i seguim treballant i al final doncs bé, tot d'accions d'infortuni clarament ens van traient del partit fins que a partir del 6 i el 7-0 estem fora. Al final el 8, el 9 i el 10 són conseqüència d'estar totalment fora de partit, d'aquells estaven en un estat de gràcia espectacular i van saber aprofitar-ho. Res més, felicitar el companyia per aquesta victòria i nosaltres sentir-nos orgullosos d'aquest equip que tenim, que té un grup, i en aquesta jornada ho reitero més que mai, té un grup de persones espectaculars des dels delegats fins a tots i cadascun dels jugadors que van saber estar com un grup unit i van saber estimar-se en moments de dificultat màxima i jo crec que això té un valor que no crec que ningú ens superi en aquest sentit en tota la lliga. Acabem o no complint l'objectiu de pujar si és que ho és, no? Avui és el dia que probablement més orgullós em sento dels meus jugadors i així els hi vaig transmetre amb ells perquè realment van demostrar ahir moltes coses que un esportista ha de tenir per triomfar ja no només a l'esport, sinó a la vida. Així que jo crec que serà molt important que la setmana que ve el nostre pavelló s'ompli per donar suport a aquests jugadors que per mi es mereixen tot el respecte i tota l'admiració que puguem donar en el món de l'hoquei. Gràcies.